A continuació, el grup Equar B interpretarà la cançó Serem ocells d'oques grasses. Amunt! Si encara hi ets, és un plaer. Havia aguantat la vida amb tu. Ens ha ajudat al fons. On tot és fosc. Quan ho veiem tot perdut. Avui vull ser l'ombra del núvol blanc. Vull sentir que sóc aquí. No miris avall. Que tremola el pols. Vés-te'n cap amunt. Alça el vol, marxa lluny. I què importa si ningú ho entén? Que les mateixes pors que ens enceguen. Són finestres plenes de llum. I alço el vol, marxo lluny. I què importa si ningú ho entén? El que es pugui dir és a mi. El que pensarà la gent. Vull anar guanyant la vida. Sense anar perdent el temps.